Mira, jo sempre que vaig al Teatre Raval, que he procurat anar de seguit, el primer que em passa en tots els teatres és que em veig els actors i la gent que està a l'escenari. I m'ho passa tan bé i trobo que els meus alumnes se'ls apega. El que ells porten, molts ja ho porten, però no se'ls apega de mi perquè disfruten tant i em veig tant els actors que jo trobo que això es transmet, no? La meva emoció, però se contagia a l'ells i a ells se'ls contagia. I després el Teatre Raval és un teatre menut i ho ha sigut estar en un teatre menut i jo m'he sentit sempre molt ben acollida, està a prop del nostre poble i això és molt fàcil d'organitzar i no sempre podem portar companyies teatrals i no sempre podem anar a un teatre i el Teatre Raval té la mesura perfecta per a nosaltres. Per això trobo que és important que continuï. I a més és com un espai important per al barri, per a Gandia i representar una opció cultural diferent a la institucional amb un teatre fet des del cor